Doncs ja tornem a ser aquí, comencem la segona part de l'Àrtic d'avui, navegant pel riu Nil en un creuer ple de sorpreses. Això és el que ens proposen la Mariona Ribas i el Miquel García Borda, dos dels intèrprets del clàssic d'Agatha Christie, Muerte en el Nilo, que aquests dies es pot veure al Teatre Borràs. Hola, què tal? Benvinguts tots dos. Miquel, Mariona, el primer cop que esteu aquí al sofà de l'Àrtic, estem molt contents. Sí. Escolteu, estem parlant d'una novel·la de misteri, thriller, si vols dir-ho així, una Agatha Christie, un clàssic. Sabíeu qui era l'assassí abans de començar els assajos i les lectures? Jo sí. Jo també. Perquè havíeu llegit el llibre... Sí. Ahà. Sí. O sigui, anàveu sobre pista. Sí, sí, sí. Sou dels que us agraden especialment les històries de detectius i allò que dius, jo sempre veig qui és l'assassí, sempre tinc una bona intuïció. A mi m'agraden i m'agraden les sèries de policies i detectius i tal, però no acostumo a ser molt bona. No, no, clitxes. Jo, si són bones, me la colen sempre. Sí, a mi però... mola, que me la colin, no? Perquè és clar, el que dic clar, tu, llavors és que estan bé i són bones. Però jo me les havia llegit totes, les de l'Agatha Christie, quan era jovenet. Ah, sí, tu eres un fan de Christie. M'encantava. Home, perfecte, doncs, a fer aquesta obra. Nosaltres hem de dir que també hem fet unes quantes investigacions i hem elaborat un informe confidencial sobre les vostres biografies, que podem veure en menys d'un minut. La Mariona Ribas i el Miquel García Borda, tot i pertany a generacions diferents, han traçat carreres amb força paral·lelismes. Intèrprets precoços van debutar de joves tant a la televisió catalana com al teatre, on el Miquel va rebre El beso de la mujer araña, per exemple, i la Mariona va celebrar uns accidentats 30 anys. Però amb el temps, tots dos van fer el salt a Madrid, amb molt d'èxit, ja sigui evitant La Casa de Papel o constatant que Amar es para siempre. Ara s'agafen unes vacances i se'n van a fer un creuer pel Nil, on, si hi ha la Agatha Christie, segur que algun assassinat acaba tenyint de sang el viatge. I avui els rebem a l'Àrtic, on els assegurem que ningú de nosaltres és sospitós de res fins que es demostri el contrari. Comentàvem el perfil que us agafeu unes vacances per fer un creuer al Nil. Heu estat mai al Nil de debò? Heu... No. Navegat pel Nil? No. No, i si algú ens vol portar a fer l'obra allà, estem oberts a totes les propostes. Seria un bon bolo. Home, t'imagines un bolo allà? Clar, algun viatge especialment traumàtic que heu viscut en primera persona? Perquè, clar, aquest viatge pel Nil acaba bastant fatal. Per alguns més que per altres. Sí, sí, certament. El títol no enganya, vull dir, algú la palma. Algú la palma, exacte. No, jo vaig fer un viatge a Marroc una mica accidentat, però no fins a aquests nivells. No va morir ningú. No va morir ningú. No, jo he tingut molta sort per ara, pels viatges. Escolteu, les vacances que haurien de ser de somni per als vostres personatges no ho són tant. Ens posem en context, veiem-ne un fragment i ho comentem. No se hace usted con tonterías, ¿verdad? Tengo miedo. ¿Miedo? Sí, sí. Lo que está haciendo es muy peligroso. No tan peligroso como lo que llegué a pensar hacer. ¿Sabe qué es lo primero que pensé? ¿Cuándo ocurrió? ¿La pistola? JS. Parece un juguete, ¿verdad? Pero una de sus balas podría matar a un hombre o a una mujer. Y yo soy buena disparando. Mi padre me enseñó. Pensaba matar a uno de los dos. Com deia, que anava a preguntar-vos, però abans us preguntaré per la sensació de veure-us a vosaltres mateixos. Molt estrany. Que feia una cara tan sols. En teatre és molt estrany per mi. Veure teatre enregistrat, veure'm en un escenari se'm fa raro. Com que no és la idea, no et fas. Clar, no. No és el mateix. I tant tocats i posats, tan elegants, que se us veu. Això sempre. Són 10 personatges a bord d'aquest petit creuer pel Nil, i com bé dèieu, el títol no enganya, Agatha Christie, sempre hi ha una mort pel mig, i el problema que tenim és com podem explicar i parlar de l'obra amb naturalitat sense fer gaire spoilers. Què podem explicar, va? Podem explicar que hi ha persones que es coneixen i altres que no, i que tots porten un bagatge a sobre bastant important. Com sempre, hi ha una persona que és un punt en comú amb tots aquests personatges, no? I això és el que dona peu a que hi hagi molts possibles assassins, assassines, morts, mortes, o de més, no? I hi ha un personatge que és el detectiu, que en aquest cas és el personatge que faig jo, que és el que també està implicat. També, perquè podria ser un sospitós, també, en aquesta adaptació. Sí, i també es posa de manifest, que...
a regirar tot això. Clar, a veure, la novel·la de l'Agatha Christie és del 1937, vull dir que spoiler, spoiler no seria, perquè no igual el text ja és conegut. Hi ha hagut uns quants anys perquè la gent se'l pugui llegir. Sí, perquè se'l pugui llegir i sàpiga que la cosa acaba fatal, però vaja, si us sembla, disseccionem personatges, ara anirem a parlar d'aquest detectiu sui generis, però hi ha primer la Jacqueline de Sévérac, que és la Mariona. Qui és la Jacqueline i per què té un paper tan important en aquest? Jacqueline de Sévérac forma part d'una dels focus d'aquesta funció, que és un triangle amorós, entre Kay Ridgway, que és el personatge de la Mar del Hoyo, Simon Mostyn, que és el personatge de la Lace Rangel, i moi. Llavors, s'explica, això sí que a més no és cap espòiler, al principi de la funció s'explica. La Jacqueline i el Simon tenen una relació, ells es volien casar, i la Kay era la millor amiga de la Jacqueline. A partir d'aquí el drama està servit. Jacqueline ja puja al vaixell amb un bagatge, com ell comentava, però ja té un turment a sobre, és una víctima total de l'amor incondicional que sent cap a aquest home. Molt intensa, ella. Sí, ella és una mica intensa. I bé, bueno, ella ja ve molt carregada, molt atormentada, pateix molt veient-los els dos junts tota l'estona. I, bueno, de fet, la frase que millor resumeix el meu personatge és una frase que diu el Miquel, no? Diu, és una persona que ha patit tant que ha deixat de comportar-se d'una manera normal. Clar, ja ha superat el límit. Clar. Llavors, ell penso que és la frase que millor la descriu. Clar. No? I, en canvi, per definir el teu personatge, diríem això, no? Que és un detectiu que no té nom, no? Crec que... És que quan va escriure la novel·la és Hercule Poirot, el personatge. Però quan no... va fer l'adaptació de l'obra, a l'ajuntar personatges, va crear un detectiu que és molt similar a Poirot, però no li posa el nom també perquè en aquell moment era tan famós el personatge que no volia que fos una cosa molt tan determinada, que haguessin d'agafar un actor així o que fos d'aquesta manera. Volia fer una mena, una cosa més... més lliure, sí, sí, exacte. Clar. Una cosa que distingeix el text literari del teatral, com dèiem, és que aquí tots són sospitosos, no? En el text original no, aquí sí, fins i tot el propi detectiu podria ser un sospitós. I també que el Víctor Conde, en aquest muntatge, que de fet Víctor Conde ja havia dirigit La ratonera, una altra adaptació de Christie, la qual tu en formaves part, també. I ets una experta en Christie. Però en aquest cas hi ha una gran aposta per la música. Hi ha molta música en directe, molt constant, vull dir, no és un musical, però podria aproximar-s'hi. No, no és un musical, això crec que... I el que no sé com us ajuda a subratllar les interpretacions, aquesta música tan present... A mi personalment m'ajuda moltíssim. I crec que la música que té aquesta capacitat de penetrar en l'emoció en el públic, a mi, per exemple, m'acompanya moltíssim. A més, el Didac té molta intuïció, és un músic amb molta experiència. El Didac Flores, que està al piano, el Didac Flores, que està al piano, i la Paula Moncada, que és la que està a la veu. Són actors que, a més a més, tenen aquesta gran capacitat musical, no? I llavors, ell també té molta intuïció i et va acompanyant, s'adapta... No és una música enregistrada que hagi d'anar a peu, ell llegeix la teva emoció, no? A més, fa dues coses diferents. Una cosa són els temes que interpreten i que canta la Paula. Sí, anys 30, així... I després està el que fa ell com a banda sonora. Exacte. Que això està tret del seu cap i del seu enginy. I de les directrius que han parlat amb el Víctor i de seguir-nos en escena. Però ell va fent una banda sonora gairebé en directe. I també feu, fins i tot diria, una mica coreografia, no? És a dir, hi ha molta importància, no dic allò, ballets, però sí que hi ha molta importància del moviment escènic, esteu gairebé tots d'escena... Jo crec que hi ha una importància, no? Tu ho saps millor, també. Hi ha un moviment... O sigui, la idea és recrear una sèrie d'elements i una sèrie de moviments i de situacions a través del moviment corporal. Aleshores, no és tant que ballem, alguns ballen millor que d'altres. No, la coreografia no cal que sigui dancing. És més, el Víctor volia recrear molt aquest ambient dels anys 30 de festa, perquè tota aquesta gent que puja en aquest vaixell va de festa, venen de classe social alta, tots beuen xampany, tots no tenen problemes, entre cometes, o ho sembla, econòmics. I volia recrear aquesta idea tipus Gran Gatsby, no? I ho feia a través d'aquests moviments que ens ha marcat la Maya Galeote, que és una excel·lent coreògrafa i directora de cinema. És més expressió corporal que no pas
ball. Sí, no, no, ball no és. Si em posen a mi fent una coreografia, t'ho dic ara. Jo, o sigui, 1, 6, 7, 8... No. La risa està servida, saps? Seria una comèdia, també. Home. També. Bé, en clau de comèdia no, en clau de thriller els trobeu aquest parell, com dèiem, al Teatre Borràs, encara fins al 3 de novembre. Mm-hmm. I això és el vostre present. Però també volíem, ja que us tenim aquí, fer un cop d'ull al vostre passat, el de tots dos. Comencem pel teu, Mariona. Sí, mi hijo crecerá sin madre. Pero siempre podrá sentirse orgulloso de mí. Porque sabrá que le quise y que fui una mujer honesta en cambios tuyos. Mira, no se te ocurra ni mencionar a mis hijos. Por favor, Mariona, quin patir. Sí. Aquí a Mares para siempre, l'última seqüència. I aquí a punt mories, de morir, a punt bueno, de morir, plorant, Ramon. Home, que... no heu fet spoiler, jo no havia vist això. Doncs noi, hauria de ser l'únic que es va muntar un drama a nivell nacional, fins i tot. Com se't queda el cos quan acomiades un personatge que t'ha acompanyat tant de temps i, a més, així? No? En aquest cas va ser curiós, eh? No m'havia passat mai. De fet, el personatge que més temps ha conviscut amb mi és la Marta Vendrell del Cor, i no va morir així. Llavors, bueno, tanques el personatge, però és com si sabessis que continua viu. I en aquest cas, un personatge de 2 anys, una feina més molt intensa per mi, va ser molt estrany matar aquesta dona d'aquesta manera, a més, aquí en una cova, quasi bé, no? I que a més no va ser l'última seqüència que vaig gravar. Llavors, sempre et queda aquesta... Emocionalment va ser, a més, va ser un dia de rodatge molt dur, perquè es van gravar totes les seqüències d'aquest segrest i aquesta mort seguides, i va ser especialment intens. I recordo anar a casa dient, uau, quina sensació tan estranya. Això a vegades ens passa. Jo tenia un company que sempre que teníem escenes de plorar o de drames i tal, sempre deia, recorda-li al teu cos que això que és mentida. Vull dir que el teu cap ja ho sap, però el teu cos ho viu. Llavors et quedes com amb aquesta sensació estranya, no?, a nivell físic. Doncs si la Marta Novo, el teu personatge en aquesta sèrie, patia, qui ens feia patir en una altra sèrie és el Miquel. Gracias por llamarme. Ha sido un gesto muy profesional por tu parte. ¿Cómo está Ángel? Sigue en coma. No hay ninguna novedad. Él es Salva, un amigo. Bueno, mi pareja actual, vaya. Salva. Aquí, el Salva. La Casa de Papel, una de les sèries espanyoles de més renom. No sé si és fenomen de les sèries d'aquí, casa nostra, mundial. Jo crec que és el fenomen més bèstia. Ha guanyat un Emmy internacional. Vull dir que és un hit bastant impressionant. Absolutament. T'ha marcat molt participar en aquesta sèrie, després de la difusió que ha tingut? No tant. O sigui, el meu personatge és un personatge que és molt maco, molt intens, molt xulo, però no és un dels 3 protagonistes o 4, que amb aquests sí que els ha canviat d'una manera brutal la vida, perquè aquests no poden anar de vacances en lloc del món. Així de radical, eh? Així de radical és. A mi el que sí que m'ha donat és un feedback de gent que està veient la sèrie a tot el món, que tots m'ho diuen, això sí. És que fas molt de dolent, bueno, clar, no? La gent pel món diu, aquest és el... Però tenir un feedback de gent, com us deia, d'altres països, Israel, Brasil, Japó, tal, és molt curiós i és molt maco. I la veritat és que és molt xulo. Tot això per un tatu que portes al braç. Per un tatuatge que porto de la meva filla. Posa el nom de la seva filla. Aquí s'ha vist el nom de la filla. El nom de la meva filla, en hebreu. I, clar, no se'ns va córrer una altra cosa amb el director i a mi que deixar-lo. I els nois, els senyors i senyores d'Israel que veien la sèrie ens preguntaven per què ho portes així? Club de fans, allà. I jo els havia d'explicar qualsevol tonteria. No, els vaig dir que era una cosa personal i tothom ho va acceptar. Total, que heu triomfat molt, a Madrid heu treballat molt, però no volem oblidar els inicis dels inicis. Ara sí que fem un salt en el temps, que ens remuntem a quan a casa nostra estàveu fent els vostres primers pinets, si vols. És la millor moto que s'ha fabricat en aquest país. I a més està molt ben a preu. Hi ha gent que paga 400.000 pesos per l'empar. No trobaràs recanvis ni res. Però què dius? Va callar, diu, que no tens ni idea, home. Jo trobo que és molt mal. Si et vols enterrar aquí en vida tu mateix, però no pretenguis que t'ajudi. Estàs mort d'enveja. Enveja? Jo? De què? La vida en parella és el cementiri de la passió. Uns quants anys i decennis han passat.
Quasi 20 anys. Quasi 20 anys fa, sí, del sí. Cor de la ciutat. Hem agafat fragments diferents, perquè no hem trobat cap escena en què estiguéssiu junts. Poques hi poques havia, en teníeu, crec. Molt poques. Molt poques. Tu ja portaves unes quantes sèries, Miquel, però aquesta va ser una mica la consolidació, no? Aquí a Catalunya. Sí, vaig ser del primer, tu, el primer mosso. Jo sí, el primer mosso d'esquadra. El secret de família. És veritat. És veritat. El primer mosso d'esquadra. Joan. Joan. És cert. Joan. Mosso. I després, tu aquí vas, al Cor de la Ciutat, vas començar a ser, de fet, la teva... Jo tenia 15 anys en aquestes imatges, o sigui que molt de temps no havia... Bueno, sí, però la Carlota... La Carlota tots els altres ja havien fet feina abans. El Quim i la Carlota, sí. El Quim i la Carlota, i l'Oriol també crec que havia fet alguna cosa, també. Però sí, sí, bueno, per mi va ser la meva escola, i treballar cada dia durant 5 anys seguits, que és el que vaig estar seguit, després vaig anar venint intermitentment quan es va canviar de barri, clar, treballar cada dia amb el Pep Antoni Muñoz, amb el Millón, amb l'Arànega, clar, a més de que eren grans actors, eren gent que a més, bueno, ens dedicaven el seu temps i el seu coneixement i ens ajudaven i ens ensenyaven i ens formaven, vull dir, clar, això... Sempre s'aprèn dels companys, això és bàsic. Sempre s'aprèn dels companys que volen que aprenguis i aquests eren molts que volien que aprenguessis. Jo he tingut la sort de treballar amb gent molt bona i quan més bona, més fàcil ho fan tot i més et deixen aprendre d'ells. La gent que no ho estan són els que posen els problemes. I menys generosos, segurament. Clar. Escolteu, sí. Arribem al final de l'entrevista, és el moment del qüestionar Àrtic. Jo llanço una afirmació i m'heu de dir si Àrtic, que seria que sí, o si Antàrtic, que seria que no. I molt saps que, breument... Saps que ens liarem. No, home, Àrtic és el nom del programa, llavors vale. Afirmatiu. Afirmatiu, val. Antàrtic, vinga, va. Em sap greu, la convenció seria pues que no. D'acord? Molt ràpidament i argumentem també molt ràpidament. Primera pregunta, el Miquel. Has fet més d'un tap al Nacho Solozábal, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic, perquè ja m'hagués agradat, però no hi arribo a fer-li un tap. Però tu jugaves a bàsquet i vas jugar amb... He jugat amb ell, amb la xanga, evidentment, sí. Que em faltaria, però he tingut la sort de jugar amb ell i és un dels meus somnis, jugar amb un ídol per mi com és el Nacho. Va, següent, Mariona. A veure. Una bona actriu... també ha de ser bona psicòloga, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic, però ajuda. És a veure, a dir, tu vas fer psicologia a la UOC. Jo estic acabant psicologia a la UOC i és veritat que la psicologia doncs, està tot arreu, però crec que és una eina que pot ajudar molt a l'hora de treballar d'actriu, però es pot ser una gran actriu amb sense ser psicòloga. D'acord. Hi ha moltes mostres, digues. Sí, però haurien d'anar al psicòleg. Exacte, tots. Això sí. Vinga, a tots dos. A tots dos. Preferiu mil vegades més agafar un avió que pujar a un vaixell, Àrtic o Antàrtic? Si el vaixell és el del Nilo, jo prefereixo anar a un avió. A mi m'agrada més navegar. Sí, tu ets més de navegar que d'avió, eh? M'agrada molt navegar. Molt bé. Ara, per anar a Nova York, no. No, seria... Depèn, però... ja. No, jo... No tinc preferència, també, depèn d'on hagi d'anar. Molt, molt bé. Doncs, de moment, el que heu de fer és navegar pel Nil fins al 3 de novembre, com a mínim, amb direcció del Víctor Conde, aquesta Muerte en el Nilo d'Agatha Christie, que podeu veure amb aquests dos grans actors que ens han acompanyat avui. Hem parlat d'aquest muntatge i de les seves vides en general. Estaríem hores més parlant de projectes diversos, però trobo que hem fet una bona idea de qui sou i com heu arribat fins aquí. Gràcies a tots dos, Miquel, Mariona. Moltes gràcies. I que vagi molt bé fins al dia 3. Esperem.